Nasqué en este xicotet poble de la Vall d'Albaida. Des de ben menut era veure un micròfon i tornar-se boig. Prompte començà a destacar i a actuar de poble en poble. En casa no veien amb bons ulls que es dedicara al món de les arts, però ell no desistia. Ell sabia que tenia molt bona veu. Hasta el punt de que, clar, no encaixava en els oficis i les faenes i tal. En les primeres actuacions, Nino Bravo cantava en valencià. En esta fotografia el veiem enmig en un concurs en la seu de l'Horrat Penat i en esta altra, també en el mig, en una actuació en el casino Montepicayo. Vam actuar en un muntó de pobles en valencià. Inclús tinc ahí un pamfleto que estem en Raimon i Maria del Mar Xirau. Si jo cante, és per tu, és per tu, és per tu. Feu el servici militar, d'ahir participar en diversos festivals com el de Benidorm o Barcelona, però el seu ascens exponencial començà quan fon elegit per a participar en el programa Passaporte a Dublín, per a triar el representant espanyol a Eurovisión. Passaporte a Dublín, passaporte a Dublín. Començaven a ploure les millors cançons de l'artista. Libre fon una de les que més impactà. A l'Argentina, els opositors a Pinochet la feren himne propi. I el zenit de la seva carrera en este punt de la Nacional 3 es veu tallat de colp. A Villarrubio hi hagué un accident mortal. 4 persones ocupaven este cotxe, 3 salvaven la vida, una moria. Nino Bravo ens deia adéu. En este punt descansen les despulles de Luis Manuel Ferri. És així on mor la veu, però també és en este mateix punt on comença a néixer un mite per a generacions i generacions escrit. En lletres d'or comença a néixer el mite del gran Nino Bravo.